Avui és un dia super especial perquè s'està a punt d'apropar la meva data preferida de l'any. I per si no saps quina és, doncs sí, efectivament és Sant Jordi, aquest diumenge 23 d'abril. Per què és la meva data preferida? Doncs perquè sóc una gran lectora, sempre ho he dit abans de copy, abans d'escriptora, sóc una gran lectora i realment per mi és un dia per celebrar l'amor cap a les persones que estimem, però sobretot l'amor cap als llibres. Deixant aquesta gran afició i els llibres de ficció de banda, en el meu camí la veritat és que per formar-me com a copy, com a especialista en màrqueting digital i comunicació, la lectura també ha sigut sempre una gran mestra. De fet, només vull que et paris a pensar en aquest fet. Per menys de 20 euros i un parell d'hores de lectura o unes 5 hores, depenent de la teva velocitat de lectura, pots tenir el coneixement condensat de grans professionals que t'ho posen en safata, no? A mi, sincerament, em sembla una cosa màgica i et recomano, o com a mínim em recomano a mi mateixa, que mai deixem de llegir, que sempre busquem noves lectures i nous inputs que ens ajudin doncs, a donar-li una volta a la comunicació, al negoci, a la gestió de recursos humans, per poder millorar doncs, setmana a setmana o mes a mes, si no ens podem permetre dedicar tant de temps. Així doncs, comencem aquest episodi especial de Sant Jordi en el que et vull recomanar 5 dels meus llibres preferits de copywriting, perquè és una pregunta que, sobretot els meus clients, em fan moltíssim. Rosa, quin llibre puc llegir per millorar? Què puc fer per aprendre més? Doncs queda't aquí perquè avui respondrem a aquesta pregunta que tants cops m'heu fet. Estàs escoltant el podcast de la newsletter Sense embuts, un espai on ja saps que pots aprendre tot el que has de saber per comunicar i vendre en digital. Jo sóc la Rosa Cols, copywriter i especialista en comunicació digital, i sóc aquí per explicar-te les tècniques, estratègies i reflexions sobre escriptura persuasiva que t'ajudaran a escriure els teus propis textos per fer créixer el teu negoci. I si encara no s'has subscrit a la newsletter Sense embuts, et recomano que ho facis ara, perquè no només compartim llibres, sinó que també compartim contingut superútil perquè et puguis inspirar, perquè sàpigues quines són les últimes novetats i a més puguis aplicar consells pràctics per millorar la teva comunicació digital. I ara sí, comencem amb l'episodi d'avui. El primer llibre que m'agradaria recomanar-te i que crec que tothom que tingui un negoci digital hauria de llegir és Everybody Writes, de Lan Handley. Per si no la coneixes, és una de les copies més conegudes per tenir una newsletter també superacurada, que realment es nota que hi dedica moltes hores. Però és que el millor és que va escriure un llibre superfàcil de llegir, encara que no sàpigues gaire anglès, el pots llegir, perquè són capítols molt curtets amb consells superfàcils d'aplicar. A més, Lan Handley té un estil molt divertit. Només et diré que comença amb una de les metàfores que, sincerament, a dia d'avui recordo, que és que escriure un text és com parir un Volkswagen. O sigui, així et quedes. La veritat és que jo molts cops el tinc a prop i acabo fullejant-lo simplement per veure doncs, quins consells puc recordar o com puc millorar. Així que jo te'l recomano sobretot si notes que els teus textos no acaben de funcionar a nivell d'estil. Per exemple, si notes que queden com molt estàtics, que no desperten emocions, o de cop i volta estàs llegint i t'avorreixes només de llegir les teves pròpies paraules. Doncs el recomano moltíssim aquest llibre, si aquest és el teu cas. El segon llibre que avui et vull recomanar és A Story Brand, d'en Donald Miller. És un dels llibres que tinc de capçalera, perquè l'he utilitzat tantes vegades per poder enfocar el copy de les pàgines web, de seqüències de correu o inclús simplement per tenir les bases de l'storytelling de marca a l'hora de crear identitats verbals. Per què? Per què és tan conegut? Doncs bàsicament en aquest llibre trobaràs un mètode per poder aplicar a la teva marca un concepte que es diu el viatge de l'heroi. De fet, és un concepte que potser l'has sentit a parlar alguna vegada si t'agrada l'escriptura, el cinema, tot el tema d'escriure guions, perquè és un dels formats més emprats a l'hora d'escriure històries. Per exemple, algunes pel·lícules tan famoses com El Senyor dels Anells o Star Wars ho utilitzen, però no només per fantasia o sagues èpiques. S'utilitza, per exemple, en qualsevol comèdia romàntica o amb altre tipus de narratives.
En aquest cas, el protagonista seria en Frodo, que té l'objectiu de tirar l'anell en el Monte del Destino, en el món del Fat, que és aquella muntanya, no sé si te'n recordaràs, que està plena de foc, que sembla un volcà per dins. Llavors, en Frodo seria el protagonista i la teva marca seria qui el guia, que seria en aquest cas en Gandalf, aquell mag que al principi era en Gandalf el gris i després en Gandalf el blanc. I llavors, a partir dels seus consells, de la seva guia i de tots els seus altres personatges, que hi ha molts més, aconseguirà aquest objectiu. Bé, espero que hagis vist la pel·lícula o que hagis llegit els llibres per poder entendre la metàfora. I si no, passem al següent llibre. El tercer llibre que m'agradaria recomanar-te és The Copywriter's Handbook d'en Robert Bly, o Bly, encara no sé gaire bé com es pronuncia. Llavors, la veritat és que amb aquest llibre tinc una història molt curiosa, i és que el vaig descobrir quan estava d'Erasmus en els Països Baixos, estudiant quart una carrera que a mi mai m'havia interessat, és a dir, només la vaig estudiar durant l'Erasmus, que és Administració d'Empreses. Jo a la Universitat de Girona estava estudiant Publicitat i sí que tenia la idea ja de poder ser copy, però no copy com ho entenem ara, sinó una agència creativa. Tot i que allà estava estudiant Administració d'Empreses, vaig aprofitar molt la biblioteca de la universitat per poder empapar-me del tema de copy, de màrqueting, de publicitat, amb els llibres que tenien. I llavors allà vaig trobar aquest llibre que et recomano, The Copywriter's Handbook, que va ser el primer cop on vaig començar a veure que el copy no només s'aplicava en televisió, en programes de ràdio, sinó que també es podia aplicar, per exemple, en newsletters, pàgines webs, blogs corporatius. I aquí un petit parèntesis, jo en aquell moment el meu hobby principal era tenir un blog literari. I quan vaig veure que podia arribar a viure d'alguna cosa similar a això, la veritat és que em va explotar el cap. Aquesta és la meva història personal amb aquest llibre, però igualment el recomano perquè hi ha molts de consells pràctics a l'hora d'aplicar el copy en la teva llista de correu electrònic, en entendre les bases que hi ha d'haver al darrere, en veure com ho pots aplicar, per exemple, en altres formats que potser desconeixes i sobretot t'ajuda a tenir aquestes idees com per tornar a les bases i saber com ho pots aplicar en un entorn digital. El quart i penúltim llibre que m'agradaria recomanar-te és una de les meves lectures més recents, que és Branding i Sex, de la Deb Gabor. Aquest llibre en realitat no tracta tant sobre copywriting, sinó que tracta sobre per què cal crear una marca que realment em connecti per sobreviure en el mercat. És a dir, parla de branding. A mesura que anava treballant com a copy amb diferents clients, m'adonava que molts cops em faltava una peça clau, que és bàsicament saber què volia transmetre l'empresa més enllà de connectar amb els clients, etc. Sinó quins són aquests valors fonamentals, com es volia posicionar. I totes aquestes parts és el que es treballa a l'apartat d'identitat verbal, de branding, i vaig decidir que em volia formar més en això perquè la veritat és que és una part que molts cops trobem a faltar als copies a l'hora de treballar-ho. Llavors, la veritat és que aquest és un dels llibres de no ficció que més he subratllat de la història. Sí, soc d'aquestes persones que subratllen els llibres. Perquè realment t'explica molt bé què és el branding més enllà del logo, les tipografies o la manera en què parla l'empresa. El branding, bàsicament, és aquests valors que han de quedar-se transmesos en tots els serveis, en tots els productes, en tots els processos i en totes les decisions de la teva empresa. Així que, si notes que hi ha una incoherència a la teva empresa o que no saps gaire bé com dirigir les teves accions o que el teu públic sempre té com una mica de dubtes, et recomano molt que llegeixis aquest llibre perquè puguis aprofundir més en què és la teva marca. I per acabar et vull recomanar un llibret que el trobaràs en castellà pel nom de Propósito, d'en David Hieatt. No és una mica difícil el seu cognom, és Hieatt. I bàsicament és un llibre que és molt fàcil de llegir perquè més que un llibre a l'uso, no? que diguem que té tot el text,
És una combinació d'imatges, de frases, d'aquestes frases clau que has d'anar recordant de tant en tant per saber per què necessita la teva marca un propòsit. A mi la veritat és que m'encanta agafar-lo de tant en tant i llegir-me'l de tot sencer, perquè és una manera molt refrescant doncs, de recordar tot aquest, el teu propòsit, la manera en la qual has de comunicar o vols comunicar més aviat, cap a on vols dirigir la teva empresa i, ostres, és una manera divertida doncs, d'anar recordant tots aquests conceptes. Al cap i a la fi, a l'hora de comunicar o a l'hora de portar l'empresa, no ens hem d'oblidar que no sempre podem estar al 100% i també està bé. Tenir aquest tipus de lectures a prop o potser un vídeo a YouTube que ens agradi o una playlist que ens motivi és la clau per poder tornar a agafar, a posar fil i agulla en aquests dies en els quals simplement doncs, potser no ens sentim al 100% i ens preguntem si val la pena continuar. Doncs ara sí, m'acomiado de l'episodi d'avui, que ha sigut aquest especial Sant Jordi, que ja saps que m'encanta celebrar. Però abans només vull recordar-te que aquests llibres ens poden ajudar moltíssim a tenir doncs, noves idees, a buscar noves solucions, a desencallar potser algun problema que tenim ficat al cap des de fa molt. Així que et recomano sempre, sempre, sempre que et dediquis com a mínim 10-15 minuts al dia a la lectura. I, òbviament, si vols millorar la teva escriptura, doncs que puguis dedicar també 10-15 minuts a escriure un post per Instagram, la teva newsletter, qualsevol cosa, perquè al final amb això la pràctica fa el mestre. Així que moltíssimes gràcies per escoltar-me una setmana més, sobretot amb aquesta edició especial de Sense Embuts. I ara sí, l'únic que em queda per desitjar-te és que les paraules t'acompanyin. Una abraçada. I ara et vull preguntar a tu, quin llibre em recomanaries? Aquesta és una de les preguntes que més faig als meus clients durant les sessions d'investigació. M'encanta que em recomanin llibres. Primer, per descobrir noves lectures i, sobretot, perquè crec que els 5 llibres de referència d'una persona solen descriure-la molt bé que qualsevol entrevista. Així que ara et toca a tu. Recomana'm un llibre perquè pugui aconseguir-lo aquest Sant Jordi. Et recomano que em posis pels comentaris o com ho diguis per Instagram per poder conèixer doncs, aquestes noves lectures que a tu t'encanten.